va competir amb lava. Oh, que és molt potent! I es salpica foc i lava! Què salpica? Molt bé! Aquí aquí la lava. Hi ha lava que està al fons. Què va una Un món! A veure qui m'ajuda. Sota l'aigua. Quan apareixen els minicontinents. Que els astrometeorits van omplir la Terra d'oxigen. L'oceà hi era paupat i hi havia molt d'ocells. La primera forma de la vida dels oceans. El planeta Terra es va glaçar. Els queixals arbres. Anem creixent, anem creixent, anem creixent, anem creixent, anem creixent. Creixeu, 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 creixeu. Estan creixent els boscos, estan creixent els boscos. Aquí és quan s'havien ajuntat els continents. Aquí hi havia una erosió i van morir molts animals i moltes plantes. Surt per sota! Per sota, per sota! Apareixen els primers mamífers que saben separar els continents. Que neixen els primers ocells. Un meteorit i s'extingeixen els dinosaures. Llanceu el meteorit! S'han extingit els dinosaures! Els primers simis de mamífers. I després va haver-hi els homes primitius. Els homes i les dones. I avui